Hola a tothom, benvinguts a un nou vídeo. Aquesta vegada intentaré fer aquest puzzle. Es tracta d'un puzzle de 1000 peces de Clementoni, una empresa italiana. És el primer cop que faig un puzzle d'aquesta marca. L'estratègia que estic fent és començar amb tot el verd possible. Ja he separat les peces del contorn, les peces del mig i les peces verdes. He sobrepassat les 4 hores. Actualment vaig així. Estic avançant molt bé. Doncs ja he acabat el puzzle. Ha sigut un puzzle bastant fàcil per mi. Com he dit abans, m'ha semblat un puzzle bastant fàcil. He tardat un total de 5 dies. Aquest és el temps que he tardat per fer el puzzle. I he tardat unes 5 hores 40. Fins aquí ha acabat el vídeo. Ens veiem un altre dia amb un altre puzzle.